del primer combat. L'activitat ha començat bé Andorra, Lefkotion, Indoor Hall de Nicòsia. La primera a emprendre protagonisme ha estat Mireia García. En una competició que s'ha disputat pel sistema de lligueta, l'andorrana ha estat segona, després d'aconseguir 6 victòries, dues menys que la guanyadora, la luxemburguesa Svetlana Breyer. Ja a la tarda arribava l'hora de la veritat per Laura Sallés. La tricolor ha estat la millor. En una duríssima competició han avançut en l'eliminatòria de semifinals la maltesa Marcon Benzina i en la gran final a la monegasca Laura Menech. L'últim en saltar el tatami ha estat l'abanderat Dani García, el nostre millor judoka ha viscut una tarda agradolça. Dolça perquè tot i arribar lesionat a Xipre ha aconseguit penjar-se la medalla de bronze. I agra perquè en el segon combat s'ha agrejat la seva lesió i ara mateix la seva continuïtat a Xipre està a l'aire. Qui guanya aquest combat empataria la primera posició. Tots dos estan